justament aquell que no va anar a la cerimònia dels Goya s'ha convertit en el centre i punt de mira de tothom. Quina sort va tenir, quina excusa més bona. Sí. Ell, en Huert. Estava a Londres, no? Va dir. No, l'endemà. Tenia problemes d'agenda. Perquè després des de Londres ho van desmentir. Si tu, fem l'amor, no, és que tinc problemes d'agenda. Pots dir això, clar, sempre. Mireu en Huert. Posa'm la música aquella que t'he demanat, company. Gràcies. És que m'agrada posar... Diu, no se puede estar en dos sitios a la vez. És una gran veritat filosòfica, té raó. Mireu a la foto, s'aprecia Cafè del Dolent. No s'han tret l'acreditació, com els del Mobile World Congress, cosa que demostra que acaben d'arribar. El despatx no és gran, sembla un set del Polònia. I han quedat amb aquest senyor que es diu Vincent Cable. I és un nom oportú, perquè havia d'anar a la cerimònia dels Goya, però no hi va anar per en Cable, que li va tirar un cable. I així es va estalviar de saludar el president de l'Acadèmia, que es diu González Macho. És una incongruència, perquè què havia dit en Huert? Ell és com els braus, que creix amb el dolor. La cerimònia era al vespre i la reunió era a primera hora del matí. La cerimònia durava menys que la pel·lícula aquesta de Wall Street, però, esclar, la presentava el Fuentes, que, per cert, està fent punts per entrar al Museu de Cera de l'Urdangarín, perquè es va fer la ratlla a l'ull. Oh, molt. Però, moltíssim, o sigui, eyeliner per dalt i per baix. Tu cara me suena, no? Sí. Només suena tu cara, mireu-lo. Ai, no, aquest no és, aquest és el Vallbona. No. En Fuentes al Goya. Ah, potser ja no el tenim. Oh! El recordem perquè justament recordem l'eyeliner. Dues coses, doncs, ja que no el veiem. Ratlla d'ull, eyeliner, jo crec que rímel i una carn d'olla una mica... Mira'l. O sigui, es va maquillar molt, eh? Sí. I aquí no l'enfoquen gaire, jo crec, perquè per l'evidència... Sí. Estava molt apretador. La talla del pantaló era la que tenia, no tenia aquest controlada, tallatge, no? Potser era la talla més gran. Potser li van posar 36. Trobo que no calia anar tan apretat, no? Jo també ho vaig pensar. Però era tot seu, allò? Aquella carn d'olla? No ho sé, però en tot cas no cal, no? És que tinc una mala notícia, que és... Ai, què? Què em dius? Molt mala notícia. Què? Que no era d'ell. No. Això ho desconec. No, que un company meu, estàvem comentant aquesta història, em va dir, ves que l'any vinent no sigui moda aquest tipus de pantaló. Seria terrorífic. Cosa que seria bastant terrible. Però és que vau veure, tothom va veure cap on carregava ni cap on no carregava. Em va recordar una mica el missatge aquell... Recordeu l'Artur Mas? Aquell plano, l'últim missatge que va fer, que venia un plano a la càmera i anava directament al que seria... Cap a on dius, ara va cap allà... I llavors feia rup i anava cap a ell. Aquell... Sí, doncs mira... Això és una escombrada, això. Mira. Sí, hi havia una escombrada intencionada. Parlant d'Artur Mas, l'altre dia va venir aquí Rafael Vallbona, que és un escriptor de novel·la negra, i l'altre dia l'entrevistaven amb un diari digital, a Notícies. Mireu la foto. No s'assembla molt Artur Mas aquí? Sí. Trobo que s'està tornant Artur Mas, Rafael Vallbona. Moliner, necessites... Unes ulleres. Posa'm un Artur Mas. No el veieu molt igual que Artur Mas? Només sóc jo? Jo quan has posat la foto per equivocació també he pensat que era l'Artur Mas. Gràcies, companya. Gràcies. Moltes gràcies, perquè jo normalment vaig confondre Juanjo Puigcorbé amb Jordi Portabella, t'ho juro, per la meva filla, t'ho juro. Anem al nostre programa, Tertulià Puigverd. El Tertulià Puigverd està a la primera taula, quan la taula no és carbassa, que és blava, no? Blava. Llavors, he descobert que Puigverd fa una secció, que és aquesta. Jo ja ho havia escrit. És a dir, qualsevol temàtica, distribuïdors, forats negres, mitges de compressió decreixent, talles grans, en Puigverd ja ho havia escrit. O sigui, sempre en Puigverd ha fet un article abans de tots els temes del món. Però, és a dir, jo què sé... I ho diu? Sí, mira... De tots els casos censats, això són dades que tinc d'un article que vaig fer fa 2 o 3 anys, no recordo exactament. És la primera vegada que s'està dient, i ho està dient en aquest context. Jo fa molts anys que ho he escrit. I després, l'altre dia... Quina capacitat tindran les respectives societats d'aguantar aquesta tensió, per si produirà. Per això jo, el primer article que vaig fer l'any, que ja més o menys preveia això... Puigverd sempre ho ha escrit. O sigui, digue'm un tema el que vulguis. Ara, ja ho ha escrit. Anem a buscar ja ràpidament l'article de Puigverd. Bé,